Som Pol García, Ana Sagrera, Álvaro Moreno, Júlia Mompó i Jaume Amunt, Carlos Maldas de Soada i Estiu d'Auxias Marc, i farem un experiment relacionat amb la pressió atmosfèrica. Tenim una mica d'aigua en un vas de precipitats i l'aboquem en un metral rodó. Un cop fet això, ajustem el tap. Encenem el gas del Bunsen. I escalfem l'aigua. Mentre l'aigua s'escalfa, genera vapor d'aigua i aquest expulsa l'aire que hi ha dintre el matràs. Traiem el matràs rodó i el girem sobre el cristal·litzador ple d'aigua en color. Explicarem què ha passat aquí. El gir al matràs, que estava ple de vapor d'aigua sobre el cristal·litzador, aquest vapor d'aigua s'ha començat a refredar. Això ha fet que disminuís la pressió dintre del matràs rodó. I la pressió atmosfèrica ha empès el líquid aigua colorant que teníem al cristal·litzador. Aquest líquid ha pujat pel tub i al començar a entrar en contacte amb el vapor d'aigua del matràs, aquest s'ha refredat i condensat i tota la pressió que hi havia dintre del matràs ha baixat de cop. Això ha provocat que l'aigua comencés a pujar a gran velocitat. Això és tot.